Doncs el diputat Salvador. Serà el primer cop que realment improviso, però improviso bé. Hi ha hagut un malentès, no en farem de res de negar-lo, no? En principi s'havia adjudicat a la companya Casol, així ho teníem entès, és igual, això en tot cas és problema nostre. Doncs com a diputat garrotxí, una mica coneixedor del projecte, diguem-ne, de la filosofia tècnica, no?, que empara el que heu explicat. En el cas concret de la Garrotxa, sí que m'agradaria també poder saber, ja potser qui diu, escolta'm, això de produir el metanol, doncs no acabem de resoldre ben bé el tema del CO2, que és el problema, o sigui, tirem la pilota enllà, no? Però també és veritat, ja ho poso jo de la meva part, que potser d'aquí uns anys, i potser d'aquí no tants, tindrem alguna manera de poder resoldre realment aquest CO2, que ara de moment el que estem és capturant-lo i mantinguent-lo, si més no l'estem directament al minut zero emetent cap a l'atmosfera. Realment ha estat molt interessant el que ha explicat. Aquest emmirallar-nos que deia amb els països de cap al nord, a mi m'agradaria saber quins casos concrets hi ha d'èxit, fins i tot per plantejar, per què no, alguna visita. Nosaltres, des de Junts per Catalunya, sempre des del principi d'aquesta activitat, d'aquesta legislatura, hem defensat que no podem caure en la demagògia o en el populisme fàcil de dir que la incineració ens l'hem de carregar i que no en volem saber res. Evidentment, el fracàs més gran, i s'ha dit, per un residu és haver-lo d'abocar. Per tant, si podem fer una valoració energètica controlant realment el que s'emet, doncs aquest és el camí que hem de mirar i, evidentment, no totes les formes d'incineració les podem posar al mateix sac. No té res a veure cremar a atmosfera lliure un residu o fer una piròlisi amb control d'emissions. Per tant, hem de voler entrar molt tècnicament en profunditat en aquests temes i una bona oportunitat és quan hi ha compareixences del nivell que ens has fet tu avui. Per tant, simplement, si ens poguessis aprofundir una mica més en el cas de la Garrotxa, egoistament, us ho agrairia molt. Moltes gràcies. Seguidament passarem la paraula al grup parlamentari de Vox, el senyor Antonio Ramón López. Gracias, presidente. Solo agradecer la comparecencia. Gracias.